Bueno, anem a continuar. A veure, estàvem... No, aquí no. Aquí no. Aquí no. Aquí no. Aquí. Tu tira enrere, Champion. Això mateix. Vale. I aquí està el jamó aquest. Bueno, la cosa aquesta negra. Ah, ja entenc. Aquí. I ara pugem i ens emportem això nosaltres. Això mateix. Per sobrepassar un problema igual només ens hem d'esforçar més. Ojalá, Germà, ojalá. Ja sé que cap allà, però, tio... Hòsties. Bueno, pues baixarem. Arribar on volem arribar igual requereix de fer alguns salts? No, per arribar on volem arribar igual hem de saltar per alguns cercles o alguna així. No sabria jo dir exactament. Opa! Amigo. I ara pugem cap a dalt i tornem a estar aquí. Vale. Oh. Again and again and again and again. Així. Salta. Salta. Hòstia puta, Germà. O no? I aquí arribem al mateix lloc, oi? Vale, i si deixo això aquí torno a venir i tal. Míralo, ahí estás. Ajá. Devolvedme mi d'esto. Aquí estàs, molt bé. Llançar-te cap a altres llocs et pot portar a noves alçades. Si tu dius. I tornem a estar aquí. Vale. Així? Sí, no? I no puc passar, i no puc passar. Nice. Però mira. Aquí tinc això. Genial. El que hem fet abans pot impactar el que farem més endavant. Jup. I no el puc pillar. Guais. Però... això... A veure... No tinc ni idea què està passant ara mateix, Necessitem un altre. Pues aquí estàs. Cap problema, noi. Oh, fuck. No s'ha obert cap. No. I m'he quedat aquí pillat com un bon imbècil. Damn it. Ara què faig?
una merda, tra la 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 la. Què està passant? Ara, en teoria, sí, seguim cap endavant. O cap enrere. Cap enrere. Ah, clar, perquè aquí estava la paret aquesta. Aquí està el walk pel darrere. Oh, fuck. No. No. Vale. I d'aquí no puc pillar res. Ah, aquí ja vaig arribar l'altre dia. Up. Up. Ah, aquí. De vegades caiem en els llocs en els que menys ho esperem. Bonica alegoria de l'amor. Petites passes et poden portar a grans distàncies. Filosofar. Hashtag filosofía. Metafísica. Oh, fuck. No, otra vez no. Vale. Oh. Vale. Suposo que si pillo la suficient, si tinc la suficient paciència, el que podré fer és tornar enrere i completar totes les peces de l'altre. Suposo, tot i que aquestes són grogues i les altres són verdes, però bueno. S'estan fent blaves igual. Bueno, jo crec que amb això ja tiro. Aquí era. Oh, fuck. Me les han tret totes. Cago en la mare que em va parir. Pues aquí. Llavors... Aquí. Epa, i aquí. Això mateix. I aquí. Aquí. Si em quedo al mig, què passa? Fuck. Fuck. Mira, tu posa'm en pla. Ja, però què? Aquí ja hem estat abans, aquí. I per aquí no es pot passar, i per aquí tampoc. I per aquí tampoc. I cap amunt tampoc es pot anar, però això què és? I per aquí tampoc es pot passar. Ah, és al final, no? I allà què et posa? No, res no es pot. Bueno, doncs un altre cop. I ara es tancarà la porta, efectivament, i per aquí ja hem estat, i per aquí també. Uah. Dios. Aquí no es pot fer res. Ja. I no puc passar per aquí, només puc pillar això i es tanca la porta. I aquí sí pujo... espera't. Oh, boy. Llavors puc pillar alguna d'aquí? Potser? Això m'està volant el cap, loco. Ja, molt bé. Molt... Cago en la mare que m'ha parit. I no puc passar nada, puta mare. Venga, vamos. Yupi, un altre cop aquí, bien. I no puc passar per aquí. What the fuck?
Sí, aquest és el que deixa el jove, en sèrio? Què passa, hòsties? I així no passa res, però si faig així sí que passa. M'estic posant nerviós, tra-la-la-la-la. I aquí no puc fer res, tra-la-la-la-la. Mis disculpas. No sé què fer, no sé què fer. No puc passar. No, és que no sé ni el que hi ha allà, tio. Ja estamos otra vez. A veure. Pau. No es pot anar, però... What? What? I ja estem un altre cop al mateix lloc. Pie no ha servit de res. No puc pillar res. Què passa si vaig així? Vale. Vale. No puc pillar aquest. Algunes portes es tanquen a no ser que les deixem obertes. Bueno, que les mantinguem obertes. Oh, bro. Llavors suposo que puc fer així. Ah, no. Hòstia. A veure. No. What? Però si necessito això, col·lega. Si és que necessito... No, però puc pillar aquesta. I puc fer així, suposo. Ahà. I ara tinc això per saltar. Molt bé. I suposo que no puc pillar aquesta, però sí que puc pillar aquesta. Puzzles! És més difícil progressar si et vas deixant coses enrere. Joder, lo sabes bien, Filòsof. Hòstia. Vale, i ara no puc pillar això, però tampoc puc pillar això. Llavors, la pregunta és what? Uy, a ver. Obrat. No, va massa ràpid. I puc tenir les dues obertes. Rotllo, sí, vale. Ah! Ara puc venir per aquesta, no? Nope. Però sí que puc fer... No. Vale. A veure. He de pillar aquesta. Llavors aquesta la poso aquí. Això ho pillo així. Això ho pillo així. Ahà. Això, epa, ho puc fer així. I això ho puc fer així. Vale, ara aquesta la puc pillar aquí. I aquesta la trec d'aquí. Molt bé. I ara aquesta la trec d'aquí. I així em puc tornar a fer la puta escala aquesta. Puc pillar això. Soc el puto amo, potser, o només m'ho sembla. Però estem a les mateixes. Ah, però ara puc fer així. Puc fer així. Puc fer així. Puc fer... així. Sí. I m'hauré de deixar un. A no ser... Sí, m'hauré de deixar un.
Vale, doncs primer tancarem aquest i després tancarem aquest. Molt bé, hòstia. Sí, l'he liat. L'he liat molt fort. Fuck. Hi ha diferents formes d'apropar-se a una situació. Uau, no me digues, hauria d'haver pillat les 3. I ara aquesta porta s'obre, però per què? De què em serveixes tu ara? Ahà. I falta una altra puta porta, evidentment. Com no podia ser d'una altra manera. A veure... Això s'està complicant... No, a dalt no, fill. Vale. Però... What? Vale. Però... Jo vull... Vale, doncs pillarem això perquè ho deixem enrere. I si faig així ara, aquesta es tanca i aquesta també, no? Sí. Les dues s'obren. Vale. I ara aquesta es tancarà? Doncs ara? Ara sí. I ara ja no s'obre. Vale. I ara això em puja a on? Un camí pot ser incorrecte o correcte. O sigui, un camí no pot ser només correcte o incorrecte, pot ser simplement diferent. Miedo. Oh, fuck. No miraré cap avall. Els signes... Ja sabia jo. Els signes et poden ajudar més del que sembla. Si hagués mirat cap a baix estaria en la merda. Bueno, i ara puc saltar, se suposa. A veure... De vegades hi ha alguns camins massa alts per saltar-los, però jo tengo esto... Oh, fuck! I ja estem aquí un altre cop. Puta mare. Oh! Si excaves una miqueta més fondo, igual trobes algo nou. What the fuck? Això és el que m'estic preguntant jo permanentment. Germà del metall. Oh, damn it. El que sembla impossible pot tenir una resposta molt senzilla. Bueno, ja estem aquí un altre cop. I aquí... aquí està el... No entenc què està passant. No tinc res per ajudar-me. És que amb aquests jocs mai se sap. I no canvia res, i no canvia res, i no puc pillar res. Però aquí fa un soroll tot raro. Hauríem de tornar a pujar allà a dalt. Doncs cap aquí. Ara sí que es pot fer alguna cosa. No? T'estàs movent, bro. Oh, puto amo. Oh, fuck. Vale. Poquet a poquet. Ho he entès. Moure's a través d'un problema més lent pot ajudar a trobar la solució. Uau, sàvies paraules. Vale, i aquí dalt que hi ha? O sigui, aquí vas que hi ha una merda, no? Vale. Nice. Vale, però aquests es queden. Up. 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 Poc. Algú em diu que això no va així. Em pillaré uns quants. Per si de casa.
Oh, vale. Vale. Ara ja no hi ha res que em detingui. Ah. Les respostes correctes poden ser les més òbvies. Aquesta pseudofilosofia de pacotilla que porten no és que m'agradi gaire, Vale. Ah, i me les heu tret totes. Nice. Uf, madre mía. Començarem per aquí, no? 2 i 3. Vale. Perquè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, amb 9 per ja no es pot. No. Quina estafa! Quina estafa! Em falten 4. Veuràs com se m'acabi el temps, si és que ho vaig venir. Bueno, doncs va, anirem per aquí. I un altre cop em quedo sense res, i un altre cop... Ah, doncs estava en un lloc diferent. De vegades només necessites els suficients per arribar-hi. Oh, bro! Per aquí no puc treure res, però d'aquí les puc treure totes. Esperem que no em floregis, perquè està plovent tant. No penso deixar ni una. Arrasa con lo que veas y generoso no seas. Vale, sembla que avui no m'està donant gaires problemes el gravador. I tinc el micro encès, nice. Va, que acabem. Si és que si ens donen recursos, no utilitzar-los és tonteria. Vale, doncs anirem per aquí primer i completarem això. Oi que sí, sí. Això sí. No, això sí. Això sí. Ah, però es pot treure igual. Vés a saber tu després on estarà això. El toc. Ah, i queda aquest. Vale. Primer anirem per aquí. Entendre un problema significa completar les peces, però és que si pas per allà mos robaran. Ah? Un altre cop? Hòstia, vale. Ai, va, vale. Pues cap a l'altre costat, no? Problemes similars poden tenir diferents solucions i et foten un hammer i disparant-li a una puta porta gran. Aquest no hi ha anat, vale, doncs... Ja que tenim escales, farem servir les escales, no? Dic jo. I ja estaria. Però això m'ho quedo, El següent que passi per aquí, que es busqui la puta vida, com ja he fet. Anar per cert camí pot significar muntar-te el teu propi camí. Uau, que redundant. I si faig així, què passarà? Ah, doncs res. I si faig així? Ah, res. I si faig, així? Què passarà? Oh! Oh, fuck! Oh, merda.
He trolejat el joc? Jo diria que sí. Ha! O... Ah, pues... Bueno, era més o menys semblant. En fi. Molt bé dit, el puto. Vale. Poc a poc. Poc a poc. Vale. No baixa més. No. Vale, de moment ho deixarem així, això m'ho porto, això també. Vale, no hi ha res més. Cap endavant! Virtuts antigues són útils després d'haver après les noves. Sí, ben cert que és. Un altre cop? Ah, igual això és perquè fem així, i així, i... Ep! I així, i així, i així, i així, i... Ok. Tu manes. Això ens ho portem, per aquí no podem treure res, i queda aquest que també ens l'emportarem, i aquest. Vale. No m'inspira gens de respecte. I si vaig per aquí? Bueno, això se'n va a fer el seu camí, molt bé, nice. I no puc fer res més aquí. Només puc pujar. Que per la quantitat de merda d'aquesta que porto ja podia haver pujat jo a peu, no? Però, ok. Com tu diguis. Oh, fuck. Vale, bueno, pues ara ho perdré. Oi que sí? Efectivament. Tu. I aquí ja hi he estat. Tralalalala. Com puc pujar aquí? Sóc imbècil? Sóc subnormal perdut. Uau, bro. Quina hòstia que tinc. Per què tenia això aquí? Bueno, hem obert més camí. Em queda mitja hora. Bueno, doncs tallarem aquí i ara començarem a entrar. De la mitja hora que queda. Ara sí aconsegueixo fer alguna cosa. Això és perquè... Espera, era... Alt... Control, Alt, R.